I la clau Dalí arriba a la gran pantalla. El documental mallorquí conta la història d'un pintor que creu que té a les mans una obra autèntica de Salvador Dalí i transcorre durant els 25 anys que s'arrepleguen proves que ho puguin verificar. L'obra, coproduïda per IB3, ha estat guardonada per l'Evolution i el Palma Film Festival i ja ha començat el seu recorregut internacional. Avui se n'ha fet la preestrena al Cinema Augusta de Palma. Aquí mateix es podrà veure a partir de demà i fins diumenge a les 6:15 del capvespre. I quan vaig veure aquell color, dic que això és un Dalí de la primera època. El que passa que quan descobreixes un Dalí ets culpable fins que no demostres el contrari. I clar, me va costar 26 o 7 anys una lluita que en final no sé com ha acabat, haurem de veure la pel·lícula per veure com acaba. Un documental que revela datos inéditos sobre Salvador Dalí y sobre todo datos relacionados con un código que le empleaba para encriptar mensajes.